El ple del dijous 25 de setembre ha girat en torn a dos punts: l'aprovació dels preus públics dels espectacles del CECUCA i l'aprovació també dels preus de les activitats del Casal de Joves La Fusteria. Des d'alguns membres de l'oposició, l'ajut econòmic al Centre Cultural de Cardedeu s'ha vist amb mals ulls, per una banda perquè es creu que l'acció patrocina el Garito pel seu 20è aniversari, declaració que la regidora de Cultura, Carme Mallorques, s'ha afanyat a desmentir. Per altra banda, perquè no es veu una clara política d'establiment dels preus públics i perquè l'aprovació ha arribat tard. Quan la senyora Mallorques diu la Coral és una entitat, jo entenc que com a entitat tindrem que donar-li suport, però el Garito no ho és, perquè li hem de donar nosaltres suport. Bé, en certa manera estem afavorint una sèrie de gent, jo és l'únic que estava dient, i en cap i ho deia en el sentit també de que per mi és una utilització. Vull dir, crec jo que des d'aquest punt de vista el que feu és utilització política. Referent a això de la subvenció del Garito, el Garito no té cap subvenció, com explica molt bé la Marta. Es fa el tractament igual com es fa als 100 anys de la Coral, es fa en tothom igual amb el Centre Cultural, per tant, de subvenció del Garito no en rep ni un. Valorem moltíssim que siguin les entitats qui participin també o que proposin part del contingut cultural que també entra dintre l'escenari institucional o més majorment institucional darrerament com ha sigut el Centre Cultural, pensem que és, per no dir-ho d'alguna manera, exquisita. Estem d'acord amb els plantejaments de preus públics que es plantegen i també estem d'acord en impulsar i recolzar aquelles entitats que són motors culturals o esportius o del tipus del nostre poble. Per exemple, hi ha un espectacle que costa 5.472 euros i cobrem 8 euros l'entrada. I n'hi ha un altre que costa 1.358 i cobrem 8 euros l'entrada. Segur que aquí al darrere hi ha un perquè i hi ha una explicació. No estic posant en dubte les decisions que es prenen, però que fora molt més fàcil si hi hagués un ratio a aplicar. Donem suport en aquest punt de preus públics i bàsicament pel fet de que estem aprovant uns preus públics que ahir ja es van cobrar i, per tant, jo penso que una programació, estant com estem al mes de setembre, havia d'estar prevista en el mes de juliol. I per una segona raó també, no entenem per què l'Ajuntament de Cardedeu ha de patrocinar els 20 anys del Garito. En quin criteri s'aplicaven uns costos i uns preus i uns altres, perquè no hi havia un criteri, almenys no es desprenia de la informació que tenia, no es desprenia que hi hagués una fórmula o unes pautes per aplicar els criteris. El valor econòmic dels tallers i activitats de la fusteria també van ser tema de discòrdia, encara que el punt es va aprovar amb 8 vots a favor, 2 en contra i 6 abstencions. En el torn de precs i preguntes, la CUP va posar de manifest la presència de grups d'extrema dreta al municipi en referència a l'actuació d'uns joves del dissabte després de la diada. Aquests nois van donar cops a un mur antifeixista del Parc dels Pinatons i van trencar un vidre del Casino Popular. Des de la CUP i multitud d'entitats i associacions de la vila és una situació que ens preocupa. Que ens preocupa i molt. Aquestes fins ara anècdotes podrien haver estat actes dels quals ara ens lamentaríem totes juntes. Serem pesats i insistents, tot el que calgui. Al ple no hi ha assistit la regidora Magda de la Maza, que ha deixat el seu lloc. En substitució a la política s'incorporarà Marc Blanxer, que no ha pogut ocupar el seient restant perquè faltava la seva acta.